En el primer semestre de l'any s'han firmat un 14% menys de crèdits per a l'habitatge respecte al mateix període de l'any passat. Del total d'hipoteques registrades entre gener i juny, un 76% comptava com a garantia un habitatge. Tot i això, la pujada del tipus d'interès ha fet que les hipoteques caiguin. És una mica complicat de llegir com està el mercat ara mateix, no? Perquè per una banda veiem que el volum de transaccions certament ha baixat, però per l'altra banda veiem que el preu de l'habitatge continua pujant. Estem entrant a una etapa del mercat baixista, no? Perquè realment els preus estan pujant més o menys a un ritme del 3% al conjunt d'Espanya. El preu de l'habitatge ara mateix sembla que es troba en un moment d'estabilitat. Ara mateix s'estan estabilitzant, llavors no estan creixent tan ràpid com creixien abans i sembla que creixen a una taxa inferior a la inflació, tot i que sí que és veritat que Espanya té una de les inflacions més baixes d'Europa i, per altra banda, el preu de l'habitatge és un preu que no està lligat a l'energia, com ho estan molts altres. No? Segurament la millor manera de descriure-ho seria que estem en una fase d'estabilització. El mercat s'acaba adaptant a l'oferta i la demanda. És veritat que els costos, no, de construcció, per exemple, és veritat que sembla que sí que porten ja uns mesos més o menys estabilitzats. Normalment, i en l'històric, històricament els costos no van enrere, els costos de construcció, però sí que és veritat que ara notem en aquest sentit una estabilització i això, òbviament, ajuda també a l'estabilització dels preus de venda. El futur és incert. I una de les incògnites és com afectarà això al sector dels promotors i constructors. A veure, el sector immobiliari és un sector que necessita estabilitat, en tots els sentits. Per tant, és cert que si aquesta estabilitat es produeix és bo. Però és que jo crec que l'últim any i mig, si no hi ha hagut estabilitat, sobretot ha sigut per factors exògens al propi sector, és a dir, la famosa la guerra d'Ucraïna, que va augmentar els preus de l'energia, la inflació, que va pujar enormement, tot això, òbviament, no ajuda, no?, a l'estabilitat de qualsevol sector, i el nostre també. Pel que fa a l'augment de venda i compra d'immobles que va iniciar-se després de la pandèmia i va fer encarir els preus, sembla que s'ha estabilitzat.